trobat tots els documents que us ensenyarem, en especial a la Inés, al Joan i al Carles, que ens han ajudat a trobar unes quantes fotografies. Com deia el Salvador, el Jordi i jo hem estat aquí altres vegades parlant de castells, el Jordi de la seva relació amb el concurs, jo de les meves dèries amb la cosa de la tècnica i dels castells. Aquest cop anirem a parlar amb els xiquets de la nostra colla i t'hem anomenat aquest 2014 doncs, encara amb més motiu, aquí ve el títol de la xerrada, de com una colla que neix d'una imposició que ha de fer aquests castells combinats amb aquest 2 de 9. No serà una xerrada basada exclusivament en les anècdotes, intentarem traçar una línia de com està l'evolució de la colla en aquests 45 anys que farem aquest any. Evidentment que ens sortiran en el decurs de la xerrada, no tenim el valor ni el desperpàtio que va tenir Ocaña fa 15 dies aquí de col·lar amb vídeos de la PB per aquí al mig, però intentarem passar una estona agradable també. Si de cas un dia al baix, això ja col·larà una cosa més, ja ho farem a baix. Sí, després el Salvador dit que al final tenim un torn de preguntes i preguntes. Jo també crec que si algú té alguna qüestió mentre les anem parlant i alguna puntualització i la vol fer enmig de la xerrada, per nosaltres no hi ha cap problema, que a vegades al final ja costa més d'aixecar la mà si ha parlat una cosa d'abans, per tant, si algú té alguna cosa, cap problema que ens la qüestioni i ens la discuteixi, que és un castell, i intentarem defensar-nos. No crec que la trajectòria de la colla, els èxits i les vicissituds passades siguin molt diferents a les que han tingut les colles de la nostra generació. Crec que hem tingut una línia bastant igual a totes les colles, amb els alts i baixos, cadascuna amb les seves característiques i matisos, però en cap i a la fi prou normal amb una colla que té una trajectòria tan llarga com la nostra, i intentarem explicar-vos qui som i d'on venim, i així que el Jordi que la parla. Bona tarda, m'afegeixo tot el que ha dit el Jordi, és un honor venir aquí, l'audiència d'expectativa espanta, però bé, per aquí som. El títol, clar, la veritat és que aquesta gent funciona amb una antelació que és tremenda. Ja, bueno, ens van avisar l'any passat i ja la tardor ja t'estan concretant i tot plegat, que és fantàstic, Salvador, no és una crítica, però clar, ja quan a la tardor diuen del títol de la conferència que faràs al febrer, que tu vas dir així, que tal, doncs vam dir el títol, que més o menys quedava bé, però clar, després ens vam veure que no ens vam posar, s'han parlat del 1970, però per parlar de la història de la colla de xiquets de Tarragona no ens podem remuntar només a la 1970, sinó que hi ha dos precedents que són inevitables. No? Hem preparat aquesta mini línia del temps, perdó si no s'ha acabat de llegir tot bé, però amb els temes aquests de les coloraines i d'informàtica no m'hi acabo d'entendre bé, quan ho arreglava, que al final ho pitjorava. Nosaltres com a autors, i amb això sí que també coincideix amb la història oficial de la colla, remuntem els orígens del xiquet de Tarragona a l'any 1885. No som la mateixa colla que és ara, no, és evident que no, però sí que a l'any 1885 la primera constància que hi hagués una colla creada a la ciutat que es digués Xiquets de Tarragona, que es coneixia Xiquets de Tarragona o com a colla de la Mercè. Abans hi havia hagut els grups de pagesos, de pescadors, de la ciutat. Aquí hi ha gent que hi ha entrat molt més que jo, diran si eren colles autònomes, si no fos eren els grups d'aficionats locals que ajudaven a les colles vallenques quan venien al segle XIX a la ciutat, però el que sí que és cert és que el 1885, a cavalles del segle XIX, doncs es va constituir la primera colla 100% local, una colla que sabem que va fer el 4 de 8 i que va tenir una existència, que coneguem com a mínim d'ara, fins a l'any 1897, relativament curta. A partir d'aquí, això és el punt de partida, veurem que la història es complica una mica més. Hi ha només dues pauses, d'acord? La primera és des de la desaparició de la colla de la Mercè fins al 1926, que és una mica el punt de partida quan ara va la cosa en sèrio. I el que sí que és veritat és que des de l'any 1926 fins ara, amb la, fins a cert punt, lògica interrupció dels treballs de la Guerra Civil, sempre hi ha hagut xiquets de Tarragona a la ciutat. Per tant, això sí que és irrefutable, amb diferents variants, que és una mica el que anirem explicant, el que anirem explicant fins ara. Us presento una imatge dels primers xiquets de Tarragona. Això és l'any 1929, és la Diada de la Mercè, és la pujada del Pilar de Quatre caminant, ja sabeu que això a Tarragona s'estima molt. Queda clar que la Xaneta és relativament petita, no m'ho respecte que la meva filla pugui portar aquella presència de la tècnica que pugui portar per tot el Pilar. Aquí era la xiqueta de Tarragona. Doncs eren grups aficionats locals que tenien certes connexions
amb aquesta antiga colla de la Mercè. Hi havia aquestes lleis de la colla de la Mercè amb el xiquet de Tarragona del 26? Encara no ho sabem, però sí que és veritat que hi havia connexions. El cap de colla dels primers xiquets de Tarragona era l'Esteve Pomerol, protagonista d'una nissa que se llegia importantíssima a la ciutat, i el que sí que sabem és que el seu pare era qui s'ocupava d'acollir els castellers vallencs que venien a Tarragona al segle XIX. Per tant, com a mínim, l'Esteve Pomerol queda clar que havia amagat castells de ben petit i que hi ha un lligam claríssim amb els antecedents castellers a Tarragona. Qui eren aquests primers castellers? La majoria eren pagesos residents a la part alta, la veritat. És que aquí hi ha hagut gent de la colla que ha fet un treball molt, molt seriós. Hi ha un llibre que es diu Castellers de Tarragona, imatges i testimonis, coordinat per Robert Pallarès i un munt de gent més, en què poden noms i cognoms de tota aquesta gent a la seva adreça i fins i tot la seva ocupació. Un treball fantàstic, quadrant, censos i tot plegat. Al final estem parlant de 40-45 persones i ens permet concretar això, que la majoria eren pagesos de la part alta, tot i que alguns també tenien lligams amb la zona del port de Tarragona. Érem molt treballadors que s'intentava guanyar la vida de la millor manera possible, i que l'any 1926, una data que no és casual, després va ser la data també de creació dels Nens del Vendrell, doncs trenquen una mica i acaben amb el fins aleshores anomenat amb decadència que s'ha tirat. Van ser uns inicis relativament esperançadors, i aquell any 1926 la colla ja fa el 3 i el 4 de 6, l'any 1927 ja carrega el 4 de 7, l'any 1930 descarreguen 3 i 4 de 7, estem parlant de temps en què, bueno, aleshores del 4 de 8 encara no seria fins al segle XX, per tant la colla es va néixer relativament bé. L'any 1932, fruit d'aquest canvi de context, d'aquesta revisculada, es va tenir lloc el primer concurs de la ciutat de Tarragona, ja sabeu que el president de la Pau Casals. Això és un 2 de 6 d'una colla que no és la colla que us hem ensenyat abans. Què passa? L'any 1932, les dues xiquets de Tarragona es bifurquen, en certa manera, o hi ha una decisió dels primers xiquets de Tarragona. Va haver-hi el que acostuma a passar en aquests casos, una baralla, la gent no s'entenia. Uns dels castellers, uns germans anomenats els fills de la Rafela, perquè eren fills de tres germans fills d'una senyora que es deia Rafela, que era vídua, doncs es va barallar amb el cap de colla d'aleshores, amb el seu moró, i vaja, fruit d'això va acabar creant la colla nova dels xiquets de Tarragona. En el moment en què es crea la colla nova, dels xiquets de Tarragona, se'ls coneix com la colla vella. Dicotomia que després veurem que va continuar més endavant. La colla nova és una colla de vida efímera, només dura 2 anys, fins a l'any 34, i la seva diada de naixement, que va ser Santa Tecla del 32, el 3 i 4 de 7, el concurs, que va ser uns dies després, les coses no li van passar, no li van anar gaire bé, i no van passar les castells de 6, i van quedar quarts i últims, però l'any següent, l'any 33, van passar per davant colla vella del xiquet de Tarragona, fent el 5 de 7, el 3 de 7 per sobre i fins i tot provant el 2 de 7. Com dèiem, però la colla va acabar morint l'any 34, el fet que no hi hagués castells l'any 34 per Santa Tecla, en Vieni Negre, doncs segurament també va influir, i com a punt, fins a 7 punt més enllà que pròpiament dels castells de plaça, sí que es considera que és una colla relativament moderna, perquè en aquells temps només cobraven els vellers i la canalla, a diferència del que era normal aleshores. Era una colla que ja tenia llibre d'actes, tenia un local social a la cooperativa obrera, les decisions es prenien a l'Assemblea General, i tenia un funcionament peculiar. De la nova no en tenim gaires fotografies, sí que en tenim algunes més dels xiquets de Tarragona, reconvertits en colla vella. Això és el mateix concurs del 32 que vèiem, en què la vella va fer el 3 de 7 carregat i el 4 de 7. Durant 32 i 33, el 33 sembla segurament, doncs, com a conseqüències de decisió, que les coses no van anar gaire bé, però en canvi l'any 35 va fer una actuació que hi havia al primeríssim nivell. Això és Santa Tecla de l'any 1935, això és un 5 de 7. El Jordi podria dir unes quantes coses d'aquesta fotografia, però vaja... Com que no s'ho podria fer el punt de dalt, l'enxaneta havia de ficar-se a cotxador i llavors l'altre cotxador havia passat a enxaneta, llavors a l'època es feia bastant així. El que passa és que es feia més quan els punts eren diferents, abans aquí encara ja estan de manera moderna, per dir-ho d'una manera, els punts del 5. No sabem com s'ho devien fer, però d'alguna manera ho devien fer amb molt de coratge.
Vale, sobretot pels sabors també, que veiem que les cames aquí baix a la pinya és un intent de pinya, vale? Les cames han preferit arribar als genolls, per tant el mèrit d'aquests sabons aguantar amb gent d'aquesta envergadura dalt, crec que és un mèrit molt superior al que tenim ara, els que fem castells, tal com els coneixem avui en dia. Les colles tarragonines d'abans de la Guerra Civil eren colles que sortien molt poc, de fet, d'aquests xiquets de Tarragona, aquesta colla vella, només en període de 10 anys, només crec que s'ha constància de 10 actuacions de fora, de 5 actuacions de fora de la ciutat, i el que deia, aquesta Santa Tecla del 35, l'actuació va ser de traca i mocador, 4 de 7 amb l'agulla, aquests 5 de 7, 3 de 7 per sota, 2 de 7, i fins i tot van arribar a provar el 4 de 8, per tant estem parlant d'una actuació més que notable pel que era de l'època. L'any 36, ja ho sabeu, ja la guerra, ja la Guerra Civil, òbviament es paralitza tot, la lluita castellera.